Hola, benvinguts a un nou tutorial d'Estio. Avui parlarem sobre com alberenar les imputacions. Les imputacions es poden alberenar directament des del projecte. Hem d'accedir al projecte. Un cop dins, anem a alberans de venda i aquí hi ha dues opcions. Una és alberenar pendents, que al clicar ens ensenyarà el llistat de totes les imputacions pendents d'alberenar i si les seleccionem podrem crear un albarà. L'altra opció és des del mateix projecte. Podem anar a albarans de venda, accedir a un albarà que ja existeix o crear-ne un de nou. I dins d'aquest albarà hi ha un botó que és Afegir imputacions pendents d'alberenar. Si cliquem aquí, ens tornarà a sortir un llistat de les imputacions d'aquest projecte que encara no estan alberenades i les podem afegir a l'albarà que tenim obert. D'aquesta manera, podrem fer una factura a partir d'aquest albarà per cobrar aquestes feines. Moltes gràcies i fins aviat!